Le pregunto al tío que dice justo con video no, pues Bona nit i benvinguts al Grec Festival de Barcelona. L'espectacle està a punt de començar. Us recordem que no es permet fer gravacions en cap mena de suport. Si us plau, comproveu que el vostre telèfon mòbil està desconnectat. Moltes gràcies. Us recordem que després de la funció celebrarem un col·loqui. Moltes gràcies. Per què em fa tan feliç sentir com els altres diuen que Istanbul és una ciutat melancòlica? O per què m'esforço tant a explicar que la sensació que em produeix la ciutat és d'amargura? Parlo dels vells llibreters que es passen el dia tremolant de fred esperant un client, sobretot després d'una d'aquestes crisis que sovintegen cada cop més. O dels barbers que es queixen que els homes es rapen i s'afaiten cada cop menys, sobretot després de les mateixes crisis, esclar. Parlo de les dones amb el cap cobert, que esperen un autobús que mai no arriba. I parlo dels cafès plens a vessar d'aturats de llarga durada. O dels proxenetes, que a les nits d'estiu caminen pacientment amb l'esperança de trobar algun turista borratxo. Parlo de les dones que per les nits esperen els seus marits. Marits que, evidentment, no es decideixen a arribar. I que mentre esperen les dones, vull dir, en retiren una miqueta les cortines i fan un cop d'ull al carrer. Parlo dels vells amb casquets de punt que venen opuscles religiosos als patis de les mesquites. I rosaris. I ungüents. Parlo dels portals de desenes, de milers de blocs de pisos, tots iguals. O de les mansions i els palaus convertits en dependències municipals. O dels tobogans trencats en parcs que sempre estan buits. Parlo dels milers de cases que han perdut el color per culpa de la brutícia, del rovell i del sutge. Parlo dels homes que pesquen des del pont de Gàlata, dels carrers en què no es pot veure cap dona tan bon punt es pon al sol. Parlo de les mesquites, a les quals roben constantment les canonades i el plom que recobreix les cúpules. Parlo dels cementiris, que semblen una ciutat dins la ciutat. Amb els nens que intenten vendre un paquet de mocadors al primer turista que hi arriba. Parlo d'aquell home que ven postals d'Istanbul des de fa 40 anys, sempre al mateix lloc. I parlo de les victòries dels otomans que els nens estudien als llibres d'història. I de les pallisses que reben els mateixos nens al vespre quan són a casa. I de l'angoixa. De l'angoixa. Sí, de l'angoixa cada cop que ens prohibeixen sortir al carrer amb l'excusa d'un cop, un cens, una recerca de terroristes, de colpistes o de manifestants. Parlo de la pudor de claveguera. Mentre contemples com les postes de sol pinten d'un taronja vermellós les finestres d'Uskodar. Parlo dels immigrants àrabs que esperen al moll de Gàlata. De les restes de les verdures. Les puntes de cigarreta. Les bosses de plàstic. Les caixes de cartró, tot el que queda escampat per terra quan tanquen les parades del mercat. Parlo de les sirenes dels vaixells, que sonen totes al mateix temps un cop a l'any, mentre transcorre un minut de silenci a la memòria d'Ataturk. Minut durant el qual tota la ciutat roman convençuda i en posició solemne. I parlo encara de les joves que treballen fins que surt el sol repassant costures i botons en pisos mal il·luminats. Els diuen que han de lliurar temps una comanda.
però cobren el salari més mínim de tota la ciutat. Parlo del fet que tot estigui trencat i envellit. O que la ciutat sencera contempli les cigonyes que passen pel Bòsfor. Que venen dels Balcans. D'Europa. Quan arribes a sentir correctament aquesta emoció i sents els racons, els paisatges i la gent que l'escampa per la ciutat, arriba un moment en què miris on miris, la sensació d'amargura es fa tan patent com la boira que sura per damunt les aigües del Bòsfor. Escolteu. Escolteu les històries d'Istanbul. Escolteu les històries d'Istanbul. Escolteu com tots els seus personatges posseeixen una voluntat fràgil i un sentiment d'amargura. O melancolia. Melancolia, que els produeix la ciutat. Els camins se separen, es fragmenten i es tornen a unir. O canvien, o s'acaben. Aquestes històries les protagonitzen dues famílies i també altres personatges que s'hi relacionen. 12 personatges, però només 6 intèrprets. Per un cantó tenim la família del vell inspector i la mestra, que tenen 2 fills, Demir i Yahmur. Però, l'enamorat de Yahmur és Deniz. I el germà gran de Deniz és Shihad. La parella de Shihad és Alef. Per altra banda, tenim la família del senyor Sakin, o sigui, jo mateix, i la senyora Kerime, que tenim 2 filles. Atalet, que és casada, i Oshet, que sempre du la contrària. I finalment, ens queda el personatge del taxista, que és del mateix poble que el senyor Sakin. Una estranya xarxa de personatges, ja ho veieu. 12 personatges, però només 6 intèrprets. 2 personatges per intèrpret. Comencem. Aquell dia havia agafat un taxi a Nishantashi, la zona alta d'Istanbul. Anava a casa l'Alef, la meva parella. Quan vaig pujar al taxi estava xop de suor. No em venia de gust parlar, ni fer-la petar, ni tan sols intercanviar una mirada amb ningú. I aleshores vaig veure que l'home m'observava pel retrovisor. D'entrada pots fer veure que no te n'adones, esclar, però al final sempre has de trobar alguna cosa per dir. Se m'havia espanyat el cotxe. Tornava del taller. En definitiva, que m'estava dins el taxi amb aquell tio que em mirava de mala manera. Es pot saber què coi vols? Una discussió política. Vols que parlem del canvi climàtic o què? Si no, estava a punt d'esclatar, ho notava, a punt de rebentar com un globus. Aquell paio havia entrat a la meva carraca. Un estirat de nena. Jo m'acabava d'instal·lar a Istanbul, tenia 1000 coses al cap. Ni que l'hagués de pujar per força. No parava de moure's a dreta i a esquerra. Parlar-li o no. Vet aquí la qüestió. Vaig començar a remugar. 3 cops. Hem viscut 3 cops d'estat. Els seus ulls només. Els teus ulls només. Yahmur! Denis! L'amor! El seu amor només. El teu amor només. No, jo em vaig asseure al seu costat i ja només vaig tenir ulls pels seus ulls. No, que sí, que hauria pogut ignorar el seu nom. No m'importava la seva identitat, ni els seus orígens, ni el seu passat, ni el seu futur, ni la seva família. Només els seus ulls. Sí, hem viscut 3 cops d'estat. Perdó, si comptem aquest últim disbarat seran 3 i mig. El primer als anys 60, el segon als 70 i el tercer als 80. I comptant aquest últim, són 3 i mig. Teníem estudiants. Estudiants que han mort. Som un d'aquests països en què els professors han hagut d'assistir a la mort dels seus estudiants. Diuen que no hi ha desgràcia més gran que la pèrdua d'un fill. Hi ha hagut èpoques en què ens hem amagat. I també hem amagat els llibres. I també hem hagut d'amagar altres persones. Ets un tros de mula, imbècil! Sí, hem viscut 3 cops d'estat.
i mirem d'oblidar-los tots. En realitat és bo oblidar-se de les coses. Serveix per curar les ferides. L'altre dia vaig llegir una entrevista d'una de les nostres famoses escriptores d'esquerres. Parlava dels avantatges de l'oblit. Sortia cuinant amb tota naturalitat a les fotos de la revista. Es passejava entre els arbres, feia la migdiada. Exactament això. Oblidar és bo. Un bon antídot contra el perill. Però per fer-ho bé, cal saber la dosi exacta d'oblit, perquè si us excediu encara que només sigui una mica, llavors només podreu constatar que us heu oblidat de tot. Allunyeu-vos, que caic, Infidel! Tu, fanàtica islamista! Per exemple, amb una cullera a la mà us pregunteu on heu deixat el ganivet i quan el trobeu torneu a buscar la cullera. I quan l'heu retrobat comenceu a preguntar-vos on teniu la forquilla. Us adoneu perfectament que quan busqueu una cosa perdeu l'altra i així tota l'estona buscant, perdent, buscant, sempre igual, recordant i oblidant. Jo caic, I finalment va començar a xerrar. No me'n podia escapar, en aquell taxi minúscul. Què havia de fer? Vaig començar a explicar-li la meva història perquè se sentís més còmode. I un dia te n'adones que t'has fet gran i que comences a oblidar de debò. No només t'obliguen a oblidar, oblides d'una manera natural. Que caic jo, que caic! Escoltàvem l'Ahmed Kaya. Cauré, Ja quasi caic, Ja començo a caure de veritat, jo, Ara sí que caic! Que caic, dic, Que caic! No cauré! Ja vaig caient, Li vaig dir, l'Ahmed Kaya mort no fa pas gaire, oi? El paio ni tan sols coneixia l'Ahmed Kaya, un esnob d'aquests que corren per Istanbul. Però què voleu que us digui? Les ganes de parlar eren més fortes que no pas jo. Però qui em manava a obrir la boca? Va engegar amb una d'aquestes típiques històries, no et fot? El pobre desgraciat acabava d'arribar a Urfa, una ciutat del sud-est de Turquia. Pertanyia a un clan. El seu pare l'havia enviat a Istanbul per culpa d'una vendetta. Ja que Gutol li vaig pensar, aquest paio ha marxat per una història de vendetta. Una d'aquestes històries que fa saltar la llagrimeta. Quina merda, et fotrà el cap com un timbal i precisament avui que ja n'estàs fins als tallons, saps? Feia l'efecte que li interessava, Però llavors em vaig adonar que no explicava el mateix de sempre. Em va cridar l'atenció i el vaig escoltar sense interrompre. Va començar dient que el seu cosí... S'havia enamorat d'una noia. Mehmet, el meu cosí, es va enamorar d'una noia. Formem part d'un clan. Som molt coneguts, allí, saps? I vas, per descomptat, tots tenen a veure amb un clan. I la noia també s'havia enamorat del noi. Torna a ploure. Ja no sento la seva veu. Provisqueja. A fora. Ens fem petons. Amb els ulls tancats. Amb els ulls oberts. Hem de mantenir els ulls oberts. Sempre hem de mantenir els ulls ben oberts. No, els ulls tancats. Oberts. No, els ulls tancats. Tenia un estudiant, un nano espavilat de mena que m'estimava molt. Fins i tot un cop graduat em venia a veure de tant en tant. Pel que sembla hi havia hagut problemes. No havia pogut estar junts i tot va per aquí i gira per allà. El meu oncle és mestre. Deu ser per això que li tenien mania i que no van voler donar la seva filla al fill del meu oncle. Durant les festes mai no s'oblidava de trucar-me o de visitar-me. M'hi vaig abocar molt en aquell noi. Es deia... Shihad, a l'escola primària o a l'institut? Com? El seu oncle, ensenya primària. I ara? És imam, senyor. Imam. D'acord, ja ho entenc. És un imam, doncs. Això mateix. I com que no volia casar la noia, el meu cosí la va segrestar de nit. I aleshores veiem truquen. Agafa el teu cotxe, vine a buscar-nos, ens has de salvar. I va que no m'havia dit, Ai, Déu, només el temps d'arribar-hi ja estaven glaçats. Soc mestre d'història i m'estimo molt la meva feina. Entre tots els estudiants que he tingut, en Shihad era el meu preferit. Tots dos tremolaven de fred. Al meu poble hi ha un riu que es gela a l'hivern. Doncs havien travessat el riu i s'havien refugiat a casa de la meva tieta. Em van fer llàstima i els vaig fer pujar al cotxe, però els altres ens van veure marxar i van reconèixer el vehicle. Ja us havia dit que cauria! No he d'estar tranquil·la ni caminant per aquest puto carrer! Us puc assegurar que era un estudiant ben especial. Destacava per la seva intel·ligència, la seva educació i la seva amabilitat. A la sortida del poble, uns cotxes ens van barrar el pas. Van atonyinar el noi. I es van endur la noia, després d'estomacar-la, també. A mi no, A mi no em van fer res.
Tot i que jo també era culpable, per descomptat. Un dia va arribar molt trasbalsat. Senyoreta, senyoreta, n'estic fart d'aquest país. Me n'aniré molt lluny i no crec que torni mai més. A casa nostra, si una noia fuig, ja no la tornen a acceptar mai més. O bé els maten a tots dos, o bé els casen. Però no sé com s'ho van fer aquelles dues tribus, ni com es van posar d'acord, però va passar una cosa molt estranya. La noia va tornar a casa seva, tenia un promès. La mare va insistir a casar-la i la va fer casar per força. El noi, el meu cosí, va desaparèixer, vés de saber on. Aleshores el meu pare va dir: toca el dos, fes-te oblidar fins que tot es calmi. Hi ha un amic del poble que viu a Istanbul, el senyor Sakin, vés-lo a trobar. I gràcies a Déu em va ajudar. I em vaig poder comprar aquest taxi. Des d'aleshores que faig aquesta feina. Sí, ja t'he vist! Tira, home, passa! Però no es pot imaginar com trobo a faltar la meva terra. Ja sé què en penses, senyoreta, però... Rei meu, com marxaràs? Almenys no abandonis els estudis. I em va respondre: senyoreta, jo no tinc calés per pagar-me els estudis. El pobre era fill d'una família de funcionaris modestos que vivien ben poca cosa. Fugiré, hi ha barcos, i puges i fots al camp. Però, rei meu, li vaig dir, de debò és tan difícil sortir-se'n en aquest país perquè tu t'exilis en un vaixell. Realment estan tan malament les coses. Si algú cau des de la meva alçada, no passa res, oi? Molt bé, d'acord, molt bé. Però si jo estigués al vostre lloc, pararia una miqueta més d'atenció quan algú us diu que és a punt de caure. No! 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 La noia plorava, no es volia casar amb cap altre home, i el que s'havia de casar tampoc no en volia saber res. Però la família havia pres una decisió i els van fer casar per força. Déu meu, però quina bestiesa, si s'estimaven! I per què no els deixaven casar, collons? Res no ha canviat en aquest país de merda. Almenys la seva mare hauria pogut deixar-los fer. Però no, clar, la mare patia molt. Començava a trobar-me malament. Per desconnectar de tot plegat vaig decidir contemplar el paisatge de la vida per la finestra. Sentia la veu de l'home de ben lluny. Només em calia respondre-li algun... Sí, oh, i tant, per descomptat, i tant. Ja em sentia millor. I va ser llavors, quan ja em creia haver deixat enrere els costums, la vendetta, el poble i la noia, quan ja em creia que els havia trobat un bon lloc al meu cap, un racó agradablement distant. Va ser llavors que vaig fixar-me amb la propaganda que havien penjat a la vitrina del carrer Balikonagi, un carrer que serpenteja per Nishantashti, el barri ric d'Istanbul. De fet, Si puges tan amunt, cauràs! Si puges tan amunt, cauràs. Si puges tan amunt, cauràs! em deien que si pujava tan amunt cauria. Però jo m'hi vaig enfilar igualment. Era difícil, resistir-se a la temptació. No pujar, tenir una vida còmoda, sentir que et respecten, perquè sempre hi havia el perill de caure. No, sempre hi ha el perill de caure. Però a mi no, jo no. Al cap d'un cert temps era jo qui volia caure perquè ja n'estava fart, jo ja n'estava tip. Però el context, vull dir que el context no era el més avinent. No ho vaig poder fer. O potser no vaig voler. La mare va forçar l'altre home a casar-se amb la filla. I fins i tot ell no ho veia gens clar. Però deixeu estar la vostra filla, li va dir. Jo no em casaré amb una noia que no m'estima, que n'ha estat una altra. Però no. La mare els va fer casar tant sí com no. Es busca un aprenent que tingui menys de 13 anys. Es busca un aprenent que tingui menys de 13 anys. Crec que era la botiga d'un sabater, ja no me'n recordo. Però estic ben convençut que a la vitrina hi posava: es busca un aprenent que tingui menys de 13 anys. Està prohibit fer treballar algú de menys de 13 anys. I més greu encara, havien penjat l'anunci al vell mig de Nishantashti. Aquest paio buscava nanos de 12 o 14 anys, criatures que podria pagar i explotar al mateix temps. Just aleshores l'home va començar a suar, a posar-se nerviós. Jo no tenia per què s'excitava d'aquella manera. Per culpa de la història o per culpa meva. Vaig començar a respirar profundament, a comptar fins a 10, tal com m'ho havia recomanat el psiquiatre. Hauria pogut caure... així. No, o així. O fins i tot de cap. Perquè de sobte el meu únic problema era mantenir-me dret. Seguir guanyant diners, encara que em passés el dia dormint o fumant de cara al mar, com els aturats.
No, a comprar pasta al súper com tota la pobrissalla, però jo menjar llamàntol pels aniversaris. Després vaig comptar inspiracions i aspiracions. Em sentia millor, però el taxista em va tornar a mirar amb insistència. No sabia quan feia que havia deixat de parlar. He mirat, si us cal un punt de vista més gràfic, la meva caiguda era d'aquesta mena. I com si no li hagués explicat res durant tota l'estona, com si fos un estrany que l'hagués fet enfadar. L'home va començar a cridar. Molt bé! Es pot saber què vols? Estàs sonat o què? Pel simple fet d'haver pujat al teu taxi m'he de passar tota la història de la teva vida, Però tu penses que ets per escridassar-me d'aquesta manera? Que no t'he dit que vinc d'una tribu, jo, o què? Més que anar a la merda, estúpida. Et fots el teu farcit de pebrots pel cul! Ves a cagar! Aneu-vos-en tots a cagar! País de merda! Què se'n pot esperar? Carreteres de merda, homes de merda, dones de merda, taxistes de merda, una societat de merda! És per vosaltres que jo he renunciat al meu benestar, a la meva llar, que jo m'he convertit en un repatriat? T'ho pots creure? Potent de merda, convertit. Què vol dir convertit? Que ets un convers? O que t'agrada que et converteixin, que et facin girar, oi? Maricón! A tu que t'agrada que m'anin pel cul! Al meu poble, la gent com tu es cuela la brasa perquè se mengen les criatures, tu saps? Penses que m'espantes, digues, se suposa que tinc por ara? Doncs hauries de tenir-ne, i si no de mi, hauries de tenir del teu Déu, cretí! Passa sot de merda! A tu sí que Déu et castigarà! Si estàs com allò, imbècil! Segur que és de dretes, tu, per això ets tan curt de gambal! No sé, per què t'aire d'esquerres, ets un peixet de badós, un elitista, un creu de merda! I tu ja em vas ficar al teu poble, però no et càpiga! Por! Desgraciat de merda! Va venir, nosaltres som el poble, em sents? Nosaltres ja et fotrem! M'agradaria veure com em fot! Tot està escrit a la paraula del nostre profeta. Els que són com tu, sense religió, sense Déu, els infidels que no tenen por de Déu, aniran al lloc que el destí els té reservat. Blasfemar és pecat. Déu ja té preparada la vostra arribada. Els creients van al paradís, els no creients a l'infern, filleta meva, no hi ha res més a dir. No ets tu qui puguis decidir com creure. No és una cosa que puguis decidir lliurement. Déu és l'únic jutge. Li vaig dir, però no vaig poder convèncer-la. Imbècil ho seràs tu! Si tens collons, torna a casa teva, al teu poblet verdós! Idiota, subnormal! Ja n'estic dins els pobles, ja no ens passaràs tu que si no t'ho dic que no t'he avisat. Que tu no saps com vinc, ens encarà la cara, idiota! La Déu ens empari! Prou! Amb un plegat em vaig aturar. Finalment un policia ens va aturar. He dit que els donin pel cul. Sí, he dit que els donin pel cul. Déu tot poderós! Ens va demanar si volíem posar una denúncia. Una denúncia. No sé quina mena de denúncia podríem posar. Mai no he viscut una discussió tan estúpida com aquella en tota la meva vida. Vaig pensar en el meu pare. Et rentaré la boca amb xabó. De tant en tant, quan hi penso, em dic que hauria hagut de tenir el coratge de quedar-me. Com ho diria? Vaig perdre 10 anys de la meva vida. Vaig fugir. Vaig marxar. I quan vaig tornar, tot, i quan dic tot, vull dir tot, estava absolutament igual que abans. Resumint, he tornat al punt de partida. Una merda abans i una merda ara. Vaig pensar en la manera que té el meu pare d'imitar la policia quan surt de fer les rondes amb el bloc de notes a la mà, perquè ja fa un cert temps que ho fa, això. Renya la gent que escupa al carrer, aquesta mena de coses. Deu estar molt cansat, vaig pensar. Sí, és mon pare, I deu estar molt cansat després de tants i tants anys. Amb els anys sempre anem a petar al mateix lloc, oi? Això és una gran fatiga. Ben mirat, el desig de tenir alguna cosa on agafar-nos deu ser només una bogeria d'última hora, oi? Però i això? I jo?
Per què dedico tot el meu temps a cansar-me tant, a reunir més diners, més poder, si al final el resultat sempre és el mateix? Aleshores, què importa la distància que recorri? En Denis de vegades en tenia prou a fer pastissos per ser feliç. I de vegades tot el disgustava, fins i tot mirar el mar. Al capdavall, no estem tots destinats a caure rendits per la fatiga. Tenia tantes coses a fer, tants llocs on anar, i sempre algú l'impedia. Caminar i relliscar. Caure i aixecar-se de nou. I tornar a caure i encara tornar-se a aixecar. I després córrer, caminar, tota l'estona cansar-se, descansar i cansar-se altre cop. Aquest és el destí del nostre poble. O el seu càstig. Què? Té un sentit, tot plegat? Tot torna un altre cop al seu punt d'arrencada. Quan hi penso, cada dia puc recordar el motiu pel qual me'n vaig anar. Però, per més que m'hi escarrasso, no puc entendre per què he tornat. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر رب اغفر لي الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى En aquest país tothom parla d'anar-se'n a alguna banda. Era una matinada fresca. Només duia una motxilla i un impermeable que pogués resistir l'aigua del mar. A dins de la motxilla, algunes xocolatines, diners dins una bosseta de plàstic, una samarreta, uns pantalons, un raspall de les temps
i la foto de la meva mare. Tot a dins la bosseta perquè res no es mullés quan saltés del bar. Els que són a l'est volen anar cap a l'oest, de l'oest encara a l'oest i encara més a l'oest. Els que han marxat a l'oest es penseixen, siguin on siguin, i només volen tornar. Ningú no està content amb la seva vida. Estimar algú completament, és a dir, el 100% és possible? Sempre hi ha alguna cosa que no va del dret. Aleshores arriba la desesperació i aquest sentiment d'abandó. El dia que vaig marxar em vaig despertar a les 6. Vaig rentar-me les dents mirant per última vegada el rastre de rovell a la canonada foradada. Vaig mirar de fer-li comprendre. Nosaltres, li vaig dir, nosaltres, hem viscut 3 cops d'estat i mira'ns, encara som aquí, encara plantem cara. No li vaig poder fer entendre. Un món immens i en realitat estem sols. No li vaig poder fer entendre. De tant en tant hi pensava. Quan em parlava de marxar, em dic com son germà. Vaig mirar Istanbul per la finestra per última vegada. Qui ho pot saber? I com? Com ho podem saber? Vaig mirar l'edifici del davant i tan lluny com vaig poder el cel que acostumem a tenir al damunt. La seva cara mai més no ha estat la mateixa. Hi ha joves així, a classe ho veus ben aviat, vés a saber on tenen el cap. I m'ho preguntava, com puc saber de què és capaç? Em vaig posar la motxilla a l'esquena. La tenia preparada de la nit abans. Vaig mig obrir la porta de l'habitació del meu germà Denis. Vaig fer uns quants passos a dins l'habitació mirant de no desvetllar-lo amb els grinyols del parquet. Li vaig enviar un petó al mig del front. Vaig passar per davant de l'habitació dels meus pares. El palmell de la meva mà va tocar el pany de la porta d'entrada per última vegada just abans de tancar-la darrere meu. Vaig esperar un momentet per assegurar-me que ningú no s'hagués despertat. Qui sap? Potser pensava que el món real no existeix de debò. Qui sap? Potser esperava que algun d'ells es despertés i m'aturés a l'últim moment. Al cap d'uns dies em vaig assabentar que se n'havia anat. M'ho va venir a dir un dels nostres estudiants. No es va despertar ningú. Immediatament. Eren 6:45 del matí i tothom dormia com un soc. Vaig pensar en la meva filla, la Yakmur. Recordo que algunes nits anava a la seva habitació i li regirava les coses. Vull dir que només podem percebre allò que ens és desconegut a la distància. I en comptes de viure tranquil·lament, no parem de somiar. Ella es deia Yakmur, el meu primer amor. De vegades trobem respostes als mapes. Respostes als nostres somnis. I ens els imaginem penjats a les parets. Probablement els mapes també són una prova de la nostra existència a la Terra, al món. El dia que en Shihad va venir per dir-me que se n'anava, la meva filla va interrompre la nostra conversa. Qui sap? Potser, si n'haguéssim pogut parlar amb més calma, potser l'hauria pogut fer canviar d'opinió. Però no vaig poder. Mama! Mama! Al cap d'uns anys, un altre jove va venir a casa per parlar-nos de coses importants. El meu primer i últim amor. Vull dir, el meu amor sencer. M'estimes? Tot just entrar per la porta em va fer pensar en Shihad. Després va venir el viatge. Un llarg viatge. Tinc la sensació d'haver esborrat aquella època del meu cervell. Però la capbussada... Recordo perfectament la capbussada. Al meu costat un company va dir: ja és l'hora.
Ha arribat l'hora. Ho vaig entendre immediatament, quan em va dir un xic avergonyit que ens coneixíem per més d'un motiu. Per la Yagmur, esclar, però també pel seu germà, que ara vivia als Estats Units. Mama, mama! Era el germà d'en Shihad. Tenia el mateix aire desvalgut, la mateixa angoixa davant d'un futur incert, la mateixa solitud amarga i desesperada. En aquell moment vaig saber que ell i la Yagmur mai no podrien ser feliços. Mama! Què vols? Què em vols dir? Què fas aquí aturada? Mama, et volia dir que m'he enamorat. Tinc por, mama. Per primera vegada he estat de debò. Del tot, completament amb una altra persona. Però el futur és horrible, mama. Mira, mama. Estima'm. En aquell moment no vaig poder dir res de tot això. Potser hauria hagut d'escoltar més la meva filla. Tendim a ignorar els que són a prop nostre, jo també. En Shihad va ignorar en Denis i jo vaig ignorar la meva filla. Però d'una manera estranya ells dos es van trobar l'un a l'altre. Qui sap? Potser es van trobar en el nostre oblit. El dia que el meu germà se'n va anar, em vaig despertar i vaig sentir que alguna cosa no anava a l'hora. De vegades penso que tot té un motiu. Amb els anys, quan miro al passat, jo no puc dir que el meu germà actués correctament, però és que tampoc no puc dir el contrari. De fet, jo no era conscient de res. Quan hi penso, quina bogeria. Ni tan sols sabia on havíem saltat. Simplement ho vam fer. Vam submergir-nos a les onades, en un oceà infinit. Tot es posa a lloc com per art d'encantament. Els camins s'encreuen, es fragmenten, es separen, es tornen a unir, canvien, s'acaben. Els uns marxen quan els altres tornen. El mar és fred de debò. Les onades estranyes. I les onades d'altres països encara ho semblen més d'estranyes. Però tan desesperat estàs! Tant odies aquest país fins al punt que ets capaç de submergir-te en les onades d'un mar estrany, d'un país estranger! I a mi què? A mi també em detestes perquè visc aquí, digue-m'ho, mira'm els ulls, digue-m'ho, és això! Germà, mira'm els ulls, digue-m'ho, és això o no? En aquella època no li vaig poder dir res de tot això, evidentment. Quan em va explicar els seus plans de futur per primera vegada, l'únic que vaig poder fer va ser no parlar-li durant uns quants dies. Escolta'm bé! Si dius una sola paraula als de casa, no et parlaré mai més. I si marxo amb tu, germà? Si marxo... No, primer vaig a veure com pic de tot plegat. I segons com vagin les coses, ens toquem. No, si et dic que vinc amb tu, peti qui peti, jo vinc amb tu, peti qui peti. Estàs sonat o què? Ni tan sols has acabat els estudis i no sé quantes coses més. I a més, no et podria portar ni... Tenim cap problemes marxant-se tots. I quan tornaràs? Digue'm-ho, quan tornaràs? Pugui! 1 o 2 mesos per trobar feina. M'instal·lo i torno. Sí. Llavors, en tornem a parlar. Sí. 3 anys. 3 anys. Sense cap trucada. Sense cap notícia. I jo de vegades anava a la seva habitació i m'estirava al seu llit. Com si fos ell. Durant 3 anys, la mare havia deixat el llit desfet tal com ell l'havia deixat el dia que se'n va anar. Com si hagués de tornar i estirar-s'hi amb els auriculars a les orelles. Vaig perdre el meu company. Les onades el devien arrossegar i llançar-lo des de saber. Sigui com sigui, a la meva platja, la platja on jo vaig anar petant, no hi havia ningú. Estava xup. La primera cosa que vaig fer va ser comprovar la motxilla, que tot hi fos. Em vaig posar unes monedes a la butxaca per tocar
Després em vaig treure les sabates i vaig esperar una estona. Vaig esperar que vingués algú a dir-me que no hauria de ser allí. Com si... La fugida d'en Shihad és un dels esdeveniments que més m'ha trasbalsat en els darrers anys. Com si amb ell tota una generació se m'hagués escapat de les mans. Com si mirant de convèncer-lo hagués intentat convèncer tota una generació. Els que es van deixar convèncer som un d'aquests països en què els professors han hagut d'assistir a la mort dels seus estudiants. Diuen que no hi ha desgràcia més gran que la pèrdua d'un fill. I ara ens amaguem de nou. Callem. Ens han fet emmudir. Però si parlem no ens ajudarà ningú. No va venir ningú. Recordo haver arrencat les herbes de la platja. Després vaig començar a tremolar i vaig pensar que calia caminar cap a alguna banda. Malgrat tot aquell dia no el vaig poder convèncer, vaig perdre tota una generació. O potser no ho sé. Quan vaig conèixer la Yagmur, ella portava un jersei verd. Estava desorientada. Mirava al seu voltant, asseguda al bar de la facultat. Em vaig tornar a posar les sabates. Vaig mirar al meu voltant per veure si algú m'observava. Durant una bona estona vaig quedar paralitzat de por amb la idea que algú podria baixar dels turons i apuntar-me amb una escopeta. El que em feia més borrolina era quedar-me sol. Em vaig canviar de lloc i vaig anar a seure al seu costat. Per primer cop a la vida seia al costat d'una noia que no coneixia. Quan va sortir de casa em va besar la mà. Vaig pensar que seria l'última vegada. Senyoret. Però quan em va mirar als ulls, una veu interior em va xiuxiuejar. No. Tornarà. Ens tornarem a veure. Llavors, vaig començar a caminar. I durant molta estona només vaig caminar. I per tant totes les prohibicions estan prohibides. No, però està prohibit tocar aquí. És una de les prohibicions vigents. Mira, aquí tinc la llista. Ara li ensenyaré la meva llista. Quina llista? Amb quin dret em parla d'una llista? Ara li ensenyo. La meva germana
ficada del bolet. Però què s'ha tingut, senyoreta? Si continua així, l'apunto a la meva llista i la pots que tenir. Fins i tot mirar-me vostè estarà prohibit. De moment només li dic que està prohibit tocar aquí, però vostè què queda? I ha d'acceptar-ho i prou. No es pot tocar aquí, està prohibit. I encara més per persones com vostè. Suposo que en part és pel fet de ser filla d'un home com el meu pare que va perdre el set. No, m'interpreteu, el meu pare no és un home dolent, no. No és estrany ni res que s'assembli, és que ell només és el típic home turc. Digui'm una cosa només. Per què està prohibit tocar aquí? El meu pare odia la feina i té problemes. Llavors torna a casa i veu. Bé, quan no té problemes també veu. A vegades es posa a cridar sense cap motiu aparent perquè sempre està demanant alguna cosa. I si no se'l complau immediatament, doncs encara crida més. Per exemple, si el dinar no és a taula o la casa està desendreçada o no està prou neta, ell es posa a cridar, s'emprenya i se'n va. I a vegades se'n va al bar, juga al backgammon, perd i llavors encara s'emprenya més. Efectivament, el meu pare és el típic home turc. Vigila el que fa, senyoreta, que no li he ensenyat educació. Ja n'hi ha prou, collons! Però només li dic que està prohibit tocar aquí. Accepti-ho i acabem la festa en pau. I si no ho accepto? El meu pare va fer de tot per casar-la, però no va funcionar. Semblava que espantava tots els pretendents que venien a casa. Era com si no es volgués casar. I quan els hi servia el cafè, semblava que els hi volgués llançar la cara. Clar, evidentment, al final no es va casar. Vull dir que no es va poder casar com jo. No, jo sí que em vaig casar. Ella s'ha convertit en una solterona. Què passarà si no l'obeeixo? Diria que les presons són a rebentar de presos polítics. Fins a dia d'avui ningú no s'ha negat a obeir. Deu ser que tothom obeeix. És això, oi? Li demostraré quan vulgui. Molt bé. Aturis. No es pot passar per aquí. Està prohibit. Prohibit. D'acord. I llavors farà passo, senyor gent. Per aquí. Molt bé. Molt bé, senyoreta. Ha d'acceptar-ho i prou, senyoreta. Accepti-ho, senyoreta! Quin és el problema? Que potser m'assemblo a la seva mare? Potser parlo massa? Potser parlo massa? Parlo massa o massa poc? No tinc ni idea. La meva germana i jo no ens entenem. Francament, la meva germana em fa por. Per exemple, l'autobús. Cal veure com s'encongeja el seient. Que em vegin amb ella, no? El lloc amb ella per mi és un autèntic suplici. Com si el fet de fregar el cos d'un tipus qualsevol fos un problema. Se m'arrambava tant que un dia vaig acabar per dir-li: imbècil, que no te n'adones que mentre tu t'encongeixes el seient aquest paio et pren tot el lloc? De vegades he arribat a pensar que està casat. Has de fer el contrari. Has de seure separant bé les cames com els xavals que no poden controlar la colla. Has de fer tremolar els tipus que se t'asseuen al costat, fent-lo suar l'entrecuix. Vull dir que no hauria estat gens estrany. És com si ell, com si en Shihab estigués casat i jo fos un home amb qualsevol. Qui sap, potser ho sento així pel fet que no es vulgui casar amb mi. Jo sempre he volgut ser pintor. Hi ha 3 coses que m'importen a la vida. L'home amb qui em casaré, la meva mare i després les meves joies. Que no sé qui m'assemblo. Miro la meva germana i és la definició mateixa de mestressa de casa. No ho entenc, què farà si no es casa? Només són gallines que croquegen. Per mi és molt important casar-me amb en Shihab, però de moment la cosa no rulla gaire. No sembla que ho hagi de fer. Però hauria pogut convertir-me en un agent secret. Aquests els va força bé avui dia. Vull dir que hauria pogut convertir-me en qualsevol de les dues opcions. Qualsevol cosa en comptes del que estic fent ara mateix. Però de moment no n'he tingut l'ocasió. Vull dir que no seré ni pintor ni agent secret. L'altre dia a la feina, però, em vaig inscriure en un programa de formació. Una vegada van venir a casa uns parents llunyans. La tieta Selma i l'oncle de Nim venien a demanar la mà de la meva germana pel seu fill. Oh, Déu meu, els va tractar fatal. El seu cosí, el seu fill és un cosí, sí, esclar, però és que és un cosí molt llunyà. És com si no hi hagués ningú a la seva vida. Mai he conegut la seva família ni els seus amics. Es podria dir que en té prou amb ell mateix. Em
refereixo a tallers d'aquests on es practiquen jocs de rol. Tu et pots convertir en qui vulguis. El primer dia, així que vam arribar, ja ens van repartir una bossa cadascú. A dins la bossa hi havia de tot. Adreces de botiga de roba i de llançaria, pilotes, llibres de màgia, manuals d'ocultisme, tests de personalitat. En resum, tot allò que pots necessitar quan t'has ficat en una història com aquesta. Poses massa perfum. Fa venir basques. Estimada. T'estimaries més que fes pudor de suat, amor meu? No, només dic que te'n posis una mica menys, estimada. D'acord, amor meu, com tu vulguis. Aquí no ens soparem aquesta nit, vam organitzar per anar a la perruqueria. Déu meu, n'hi va fer de tots colors. Va començar a parlar de nens amb malformacions, nascuts de matrimonis consanguinis. I quan el noi li va demanar un got d'aigua per beure, li va dir que el got se l'anés a buscar ell mateix. I després va afegir que si es volia casar amb ella ja podia començar a orientar-se per la casa perquè ella no pensava anar a viure a casa dels sogres. No, que ella no es mouria mai d'aquí de casa del pare. El sopar és a les 8. A quina hora hauria de ser? No soparem a les 11, oi que no, estimada? El noi estava tan trasbalsat, però va mantenir la sang freda i es va aixecar ell mateix per anar a buscar el got d'aigua. Esclar que sí, amor meu, on tinc al cap. Quin vestit vols que em posi aquesta nit? Què et sembla el groc? Esclar, no li vaig permetre. I com si jo fos la promesa, vaig servir aigua per tothom en una safata bonica. Saps molt bé que no m'agrada el color groc, llavors per què m'ho demanes, estimada? Però no va servir de res, aquell dia es va passar de la ratlla. La tensió arterial de la mare va pujar fins al límit. I els parents, se'n van anar sense dir-li adéu i no els han tornat a veure mai més. Doncs bé, vaig anar a una botiga de disfresses i vaig demanar un vestit de pintor. Què? Aquell home ja em va mirar amb cara de pomes agres. No en té? Vaig deduir que no en tenia cap i vaig decidir anar a buscar una altra banda. I un cop allí vaig repetir que volia un vestit de pintor. I si posés el conjunt negre, què me'n dius? Déu meu, Alef! Ja saps perfectament què et posaràs aquesta nit. Aleshores tu poses si vens. Apa, adéu. Fins a la nit, estimada. Comprendreu que per la meva mare una filla com l'Osguer és un autèntic suplici. Imagineu-vos una dona que resa 5 cops al dia, que dona gràcies a Déu cada 2 frases i que li ha tocat per filla una xalabrada com l'Osguer. No entenc res. Les dones pareixen amb dolor, però immediatament després ja ningú se'n recorda d'aquest dolor. De vegades m'obsessiona una idea. I si s'hagués casat amb una negra? I té fills negres allà a Amèrica? És per això que m'estima? Pel que semblava no existia la disfressa de pintor. Un pintor de quadres. Un home és pintor perquè és pintor, no? No, però és que jo ja no volia ser pintor. Jo només en tenia ganes el temps que durés el joc de rol. Vull dir que seria pintor només una vegada. No és tan complicat d'entendre, oi? Ni somiar no es pot. Mira, per la banda del pare comencen amb tot el rotllo de buscar un nom pel nen. Si fos això em tornaria boja. No, la dona no hi té res a dir, m'escoltaria. Penseu que el cognom ja és del pare, però no. Ells volen posar el nom i el cognom. Jo ho he fet tot per ell, fins i tot he canviat d'equip de futbol. Jo era del Galatasaray i m'he passat al Besiktas. Besiktas! Però si viviu de collons! Feu sortir dels espermatozous del cul i la dona s'ocupa de tota la resta. M'encantava anar al cine, he començat a anar al teatre i a l'òpera per ell. Cada setmana li aconsegueixo la programació dels teatres i li compro les entrades. Oh, i després van tots copons. Només parlen de la seva propietat en exclusiva. Jo només escoltava música pop. He començat a comprar CDs de Bach. Quantes vegades no li hauré suplicat que no renegui davant la mare? Fes-te fotre. I per postres no m'agrada Bach. És una de les músiques clàssiques que més detesto i amb tot. Amb les disfresses de pallasso passa exactament el mateix. No pel fet d'emprovar-vos una disfressa de pallasso, esdeveniu un pallasso a la vida real, no? He fet tantes concessions per ell, he canviat tota la meva vida. No ha servit de res. Però què se'n pot esperar de tota aquesta gent que només acota el camp? Jo, si estigués al seu lloc, existeixi o no existeixi la disfressa, li'n trec una qualsevol dient-li que és un vestit de pintor i a sobre li dic que de tan rara com és se l'ha de doblar el preu. Però, esclar, si aquest dropo hagués estat capaç de pensar en tot això, no seria un venedor de disfresses, oi que no? De fet, ho diu als homes. Sí, tots els homes. Barbuts o no, amables o no, intel·ligents o no. Però si hagués de tornar a néixer no podria ser ni home ni dona. Li he dit que això no fa contenta la mare, li he demanat que ho deixi córrer. M'agradaria ser una planta. Ai, no reneguis en veu alta. Era una planta sense gènere, ben dit el que m'agradaria ser. No te'n pots estar que em vas al lavabo i tant que si et cagues en tot. Una mena d'herba. Llavors li vaig demanar si no tenia res que s'assemblés a un vestit de pintor.
Una barba postissa, una boina, una paleta de colors, una camisa per pintar... Perquè no calla, no escolta ningú, ni el pare ni la mare. Parla, sense cap mena de control. Ser una planta també té els seus inconvenients, és que tothom et trepitja. Però és molt millor ser una planta i que et trepitgin, que no pas ser una dona de merda i que se't rifin. La merda. Temps ser inferior en aquest món i només em faltaria haver d'aguantar els capricis dels homes. I després què? De debò s'ho pensen que només som una fruita que es pugui trepitjar o esprema? Però si ja ens trepitgen tan bon punt naixem. Odio tot això i no penso reproduir-ho. Per res del món m'agradaria semblar-me l'estúpida fabassa de ma germana casada o la meva mare, que ha estat una esclava tota la seva vida. Doncs para taula! I prou de collonades! Fixeu-vos en la meva mare. No gaudeix gens de la vida. Tot el dia treballa. I quan arriba a casa al vespre, encara treballa. Els seus ossos només descansen de nit, quan dorm. És això la vida? La veritat que és això? Només les estúpides estarien satisfetes amb aquesta tortura. Les estúpides, només. La meva filla té el cap ple de pardals. El cap de pardals, això segur. És perquè s'assembla a tu, ve tu aquí perquè la mateixa boca d'infern, la mateixa llengua viperina. No parli així, senyor. I si parlo així, què? M'agafarà un atac. La veritat és la veritat. Salta a la vista a qui la tiren les teves filles. Déu l'ha creat així, és com és. El seu caràcter és diferent. Déu n'és testimoni, mai no prego per aquest home. Però sempre ho faig per aquesta pobra noia. Prega per ella. Ja t'ho trobaràs. Prega només per aquesta boja i ja t'ho trobaràs. Pobres de nosaltres. Aquesta noia anirà de pet a l'infern. I tu també, per culpa d'ella. I llavors el pa que s'hi dona. Quan serem al més enllà ja veurem qui mereix i qui no mereix un càstig. Déu és gran. Amb la llengua que tens és més que evident qui entrarà al més enllà. Però deixeu-ho córrer. Ja veurem què és evident si m'emprello, senyor Saquín. Mira, vol més que callis, Sabràs què se sent quan cremis a l'infern com un bistec. No em retingueu. Es pot saber qui el reté? Hi ha algú que el retingui. Papa, mira quin cel més ennuvolat. Estic sol enmig de totes aquestes dones? En tenim una que parla de núvols. L'altra de vés a saber què. I encara ens en queda una que sembla que vulgui menjar-se el món. Què vull fer? Enmig d'aquestes subnormals! Sí, subnormals, sí! I tan sols tinc feina. Fa uns 10 anys, tot era diferent. Jo era l'encarregat dels vehicles de les forces marítimes.
Hi ha tantes coses tristes en aquest món. Per exemple, hi ha nens descalços pels carrers. Fins i tot en aquella època la meva dona no parava de planyes. També hi ha els que entren a les cases i assassinen, degollen, apallissen i roben. Em retreia que em guanyava malament la vida i que hauria de deixar l'exèrcit i trobar una feina més decent. Hi ha tancs! I vinga a parlar! Hi ha mans per conduir els tancs! Hi ha bombes i dits que premen els detonadors de les bombes! Hi ha dones que han de viure situacions vomitives! Hi ha mares que han de demanar caritat per alimentar els seus fills. I pares que han de llepar el cul d'homes indesitjables per poder-los protegir. I un bon dia va arribar una notícia bona. Hi havia un vaixell de prospeccions que buscava petroli al mar Egeu. Ens van dir que el greix s'ho prendrien malament. Segur que agaféssim roba per 2 o 3 dies i que seríem fora de casa bastant temps. No van fer preguntes. Vam executar les ordres i prou. Així que es va fer fosc, ja érem al vaixell. Després ho vam entendre i ens vam cagar en el collons de prospeccions i en el barco de l'Egeu. Bon moment havien triat per anar a buscar petroli. A les 3 de la matinada vam sentir per la ràdio la notícia del cop d'estat. S'havien inventat una pel·lícula per retenir-nos 2 o 3 dies. Immediatament vaig trucar a casa la canalla. Els vaig dir, tot va bé, no feu bestieses, seguiu les normes i accepteu les prohibicions. La gent mor, papa. Cada dia. En 15 anys, en 80, en 85, en 39, en 44, tothom mor. M'agrada la solitud. Com més t'allunyes de tots aquests dropos, menys problemes tens. Jo anava a buscar el pa que sortia del forn de l'exèrcit i el repartia. Primer a casa, després als veïns. Amb el toc de cridar la gent passava dies sense veure ni menjar. Trets a la vorera pensant a canviar la bossa de costat. Pot passar davant teu un cotxe de morts. O una ambulància. Pot esclatar una bomba. Un home ple de sang pot caure estès a terra. Un nen pot llançar-se davant d'un cotxe, algú pot saltar des d'una finestra, algú altre pot morir de cop sense motiu aparent. Per descomptat, jo com tothom també tinc una família. La meva mare és mestra. Bé, ja no pot, no la deixen. El meu pare és jubilat. A mi m'ha tocat fer de banquer, ves. Tinc una germana que es diu Iatmur. Surt amb un pelacanyes. Tots dos juntets són pitjor que la parelleta de Love Story. No puc dir que ens veiem massa sovint, la veritat. La meva mare és una autèntica patriota, una mestra de debò. Ja veieu com li ha anat. I el meu pare... El meu pare és un paio especial. Fa 5 anys que està jubilat, però ara ha descobert una oficina de control de costums a la policia i s'hi ha apuntat. Recluten a ciutadans normals i corrents per vigilar i cridar l'atenció als individus que escupen al carrer, als incívics, als irrespectuosos... O això és el que diu. Aquell dia, el 8è dia del cop d'estat, em van enxampar amb el pa i em van fer fora. Les pregàries d'aquesta dona es fan realitat. A partir de llavors, tot va anar de mal en pitjor. En aquella època hi havia un cert respecte pels militars. Les coses no eren com ara, amb els últims esdeveniments. Estic molt trist per tot el que està passant. Però què es pot fer? Si trobo qualsevol feina, la faig tant se val la mena de feina que sigui. I quan no treballo, sóc al cafè. Penso sovint en el pare. Quan tindré la seva edat, com seré? Seré alcohòlic? Seré solter? Seré vigilant de costums, com ell? L'altre dia, quan sortia del cafè, vaig veure un pobre home que em mirava i que garbotejava alguna cosa en una llibreta. L'altre dia el meu pare va cridar l'atenció a un home pel carrer i el paio el va tonyinar. Em van trucar de l'hospital. Jo hi vaig anar. El meu pare estava en un estat deplorable. Però papa, què hi fots pels carrers? Però per què t'hi emboliques en aquesta mena de coses? Es pot saber què fa? Prenc nota, senyor. Prenc nota del seu comportament.
I què n'ha de fer del meu comportament? No he de fer res. Llavors per què em prens nota, Gamarús? Té un comportament inconvenient que atempta contra la pau social. Atempta contra què? El seu comportament atempta contra la pau social. I es pot saber què vol dir aquesta collonada? El tom que s'adreça a mi, per exemple, no és correcte. I acaba d'escopir a terra, i ara ve agressivament cap a mi, i ara està realment molt a prop. Sí, ja ho sé. I què? No està bé, senyor. No està bé el que fa. Últimament han aparegut personatges que es fiquen amb tothom, sigui qui sigui. T'agraden! No saps qui ni per què. Abans aquestes coses es feien amb una mica més d'estil, però ara tothom es pensa que té dret a fer de policia! Jo sé molt bé què significa ser militar! A mi no m'impressionen aquestes collonades! El meu marit és un homenot, diguem-ne, especial. Sempre he dit que la meva filla hauria hagut de ser un home. No és el cas. I en canvi ho té tot el seu caràcter. És estrany, oi? En el fons, la meva dona és força especial. Què en sabem de tot plegat? Sabem tot just el que ens han ensenyat a casa els pares i després a casa del marit. A mi em van casar als 14 anys amb una persona del cercle familiar. Coneixeu l'expressió cap de pardals? Aquí se sent sovint. Doncs bé, li va com un anell al dit. Mai no he fet mal a ningú. Si sembres el bé, reculls el bé. Tota la meva vida he estat al servei de la bondat, de la caritat, del Déu únic i dels seus fidels. Mai no he demanat res per mi mateixa. Dono gràcies a Déu perquè mai no he hagut de demanar caritat. Però de tant en tant li imploro algunes coses a les meves pregàries. Quan sigui gran, per exemple, m'agradaria viure en una casa ben bonica amb 2 finestres i una vista magnífica. Li prego a Déu cada dia perquè faci realitat el meu somni. Un dia érem a casa tan tranquils. S'ha apropat tot remenant el cul! M'agradaria que Déu m'ho concedís. Li prego cada nit, també cada dia d'ençà que no treballa! Li prego! Hauria alguna cosa, era evident. Però què? I se'm planta allà davant i m'anuncia que vol fer un pelegrinatge a la Meca! Per descomptat no és el meu únic desig. M'agradaria estar sola! Però que fem cara de pelegrins, nosaltres? Que anem al nord! Només Déu coneix el futur, esclar, però ho dic de veritat que m'agradaria estar sola, viure tranquil·la al meu racó sense que ningú no em pugui demanar res. És tot el que vull, tot el que prego a Déu! Tu què fas aquí plantat encara, estúpid? No sóc el responsable d'aquest barri. Bé tu, tia, et creus el caït del barri? Però si només ets un iaio. Ei! L'avi Valent! Estic parlant amb tu, torna cap aquí, ho arreglem ara mateix. Que t'estic parlant! Te'n fots? Te'n fots o què? Si tu ets l'amo d'aquesta zona, llavors jo sóc l'amo de tota la resta! A mi em diuen Saquin Pei! Saps per què? Perquè sóc un senyor! Saquin! Ocupa't de les teves coses! Cago en Déu! Però que no t'havia dit que no prenguessis més notes! Què? Has perdut el sonotone o què? Què?
A part de l'Osguer, tinc una altra filla, la Talet. Està feliçment casada. Però l'altra s'ha convertit en una mena de salvatge, una bestiola. I em dic, és Déu que l'ha fet així. No desuna, mai no prega, mai un pensament per Déu, i a més, tossuda, agressiva, no para de blasfemar. Malgrat tot, no he marxat de casa. Hagi passat el que hagi passat, sempre m'hi he quedat. El meu pare deia que hi ha dues professions que han fet que aquest país fos tan gran: l'exèrcit i l'ensenyament. No podia fer el soldat, per tant vaig triar l'ensenyament. Vaig ensenyar durant 14 anys a la mateixa escola i m'han acomiadat per culpa de tot això que ha passat ara. En aquest país hi ha moltes coses que s'han acabat per sempre. I el meu home també està molt desorientat. Jo tinc estudiants i em venen a veure de tant en tant i xerrem, però ell ja no té res a fer. I curiosament va ser ell, el meu home, qui es va sorprendre més quan em van acomiadar. Al cap i a la fi jo soc una mestra normal, corrent, i l'únic desig que tenim els mestres és el de formar generacions de joves moderns. No estic molt amoïnada pel meu home. Des de fa un temps té un comportament molt estrany. Però anem fent. Que Déu ens guardi i ens protegeixi és tot el que puc dir. El que em sap greu és no veure gaire el meu fill. Ell no és com la Yagmur. No, ell és banquer. Una mare, un pare, després venen els germans, les germanes i tota la resta. Centenars, milers, milions. Cada dia ens multipliquem més i més. Els nostres cors intenten abraçar l'univers. En 5 anys d'exercici he omplert 15 llibretes de notes. Quan la rellegeixo no hi veig cap diferència. La vida no para de repetir-se i tanmateix cap d'aquestes pàgines no és la mateixa. Cada llibreta té el seu propi sentit. Al capdavall, el meu pare és el meu pare. El seu pare hauria de ser d'una altra manera i el pare del seu pare d'una altra i així fins on ens podríem remuntar. Quan era un nen, el que més m'agradava era quan tothom marxava de casa i jo em quedava sol. Quan sentia que l'última persona marxava i tancava la porta, jo m'enfonsava al sofà i m'hi quedava una bona estona. Escoltava el silenci. Cada matí em llevo d'hora, faig les meves evolucions i descorro les cortines. No hi entra gaire llum a casa nostra, només una mica. El reflex dels vidres dels edificis del davant. La llum és una cosa preciosa. Ens escalfa el cor. Obre les finestres com si hi hagués alguna cosa a olorar. Treu el cap així i ensuma l'aire. I jo em congelo, clar. I cada matí el mateix. Ella les obre de bat a bat i jo les tanco. El dia que el meu germà se'n va anar, vaig sentir que la meva vida començava de nou. El dia que el meu germà se'n va anar era un dimecres, un matí xafogós. Aquell dia vaig dormir profundament fins a les 10. El que més greu em sabia era haver deixat enrere el meu germà Denis. En realitat és ara que me n'adono. Quan vaig tornar, ja res no va ser com abans. Sempre més hi ha hagut un mur entre nosaltres. Mai no m'ha dit amor meu, ni tan sols una vegada. Més tard o més d'hora, suposo que ens separarem. Mai no m'ha dit que m'estima.
vist mai els ànecs quan es banyen a les aigües del Bòsfor? Nosaltres sí. Un d'aquells dies en què els ànecs juguen a fet i amagar. Ara cada dia m'enamoro d'un altre. No puc evitar-ho. Una brisa de tardor bufa damunt del mar. No vull sentir ni gelosia ni pena. Sóc a la vora del mar amb en Denis. La pluja cada dia amara el meu cos. Plou. Però nosaltres ens quedem allà, asseguts en un banc mullat. Cada dia m'agenollo davant d'ella una altra vegada. En tenim prou d'estar l'un al costat de l'altre. Somio en aquell temps en què li mirava els ulls. Mirem el mar encara una estona. Jo sóc la pluja. Ell és el mar. Però hi ha oceans que ens separen. Se m'havia espatllat el cotxe. El portava al taller. Tenia una mestra. L'anava a veure de tant en tant. Deia que tot el que ens passa té una raó de ser. Un cop de vareta màgica i tot es posa al seu lloc. Els camins s'encreuen, se separen, es fragmenten, es tornen a unir, canvien, s'acaben. Els uns desapareixen quan els altres arriben. M'ho va dir quan la vaig anar a veure abans de marxar cap als Estats Units. No ho oblidaré mai. A vegades, la ciutat es converteix en un lloc completament diferent. Els colors dels carrers que em feien sentir com a casa desapareixen de sobte. I tot d'una comprenc que les mateixes multituds, que tan misterioses em semblen cada cop que les veig, en realitat porten segles errant sense destí per les voreres. Els parcs es transformen en ermots fangosos i insípids. Les places farcides de pals elèctrics i rètols publicitaris en espais freds de ciment. I la ciutat en un lloc tan completament buit com la meva ànima. La brutícia dels carrers, la ferum que s'escampa per tota la ciutat des dels contenidors oberts de les escombraries, els innumerables sots que hi ha pels carrers i les voreres, les pujades, les baixades, tot aquest desordre, aquesta confusió i aquest caos em deixen la impressió que no és la ciutat la que és deficient i dolenta, sinó la meva vida. És com si la ciutat fos per mi un càstig merescut i jo alguna cosa que la contamina. Quan una profunda tristesa i una intensa amargura es filtren de la ciutat a mi a la ciutat, sento que ja no tinc res a fer. Jo, com la ciutat, sóc un mort vivent, un cadàver que respira, un miserable condemnat a la derrota i a la brutícia. I al capvespre, els carrers invisibles, lluny, sento que s'està aproximant el pitjor. L'autèntic i destructiu sentiment d'amargura. I com qualsevol que voldria passar a casa seva una catàstrofe, la mort, un terratrèmol o una tempesta de ponent, desitjo tornar d'immediat a casa meva. Però no